Hola, papallonaires. Avui us ensenyaré la reina zebrada. Vam veure la reina de la ruda, el Papilió macaon, i ara veiem la reina zebrada, que és Iphiclides feistameli. La reina zebrada li hem dit reina perquè forma part de les papallones aquestes amb cues, grans, i popularment se'n diuen reines, i zebrada perquè té les ratlles com una zebra. La seva eruga menja fulles de diversos fruiters, alguns salvatges com són els aranyoners, però també les pruneres, les fulles de l'arbre del presseguer, de l'ametller. La papallona aquesta posa els ous distribuïts esparsos, per tant no és cap plaga. És una papallona espectacular, aquí la podeu veure una mica millor oberta, amb les seves cues enormes, molt més llargues que les de Papilió macaon. I es diu Iphiclides feistameli. Iphiclides és el germà bessó d'Hèrcules. Hèrcules era fill d'Acmena i de Zeus, o sigui, era fill d'un mortal i d'un déu, i tenia poders sobrenaturals i va fer aquells treballs. Però va tenir un germà bessó amb la seva mare, però la senyora aquesta, Acmena, estava casada amb el seu marit legítim. Per tant, tenia un germà mortal. I amb el seu germà van fer els treballs. Iphiclides era el germà d'Hèrcules, el germà bessó. I feistameli, la història de feistameli ja és més complicada, i ara la deixarem anar.